La persona aturada era justament un company nostre de la feina. En el moment que se'm va posar el semàfor en verd, vas veure que ell no avançava. Los trabajadores de la obra le hacían así, que le pasaba algo al compañero. En aquell moment vaig donar compte que algú passava. Bueno, vaig posar la llum, vaig accelerar. Crucé el coche para que no nos atropellara nadie y en cuanto él lo tumbamos en el suelo boca arriba, hizo su última respiración y entró en parada. Ahí en ese momento yo empecé maniobras. Toni fue corriendo a por el DEA. Vam fer una primera desfibrilació, va tornar a analitzar i es va dir que continuessin maniobres. Serien sobre les 2 així de la tarda i ens van avisar. I sortint de la base es van passar, penso que un possible 3-0. I quan vam arribar vam veure els companys. Fent RCP, un company estava fent compressions, un altre ventilant. Llavors va arribar l'ambulància de suport vital bàsic, directament van dir confirmem persona en 3-0, vull dir, confirmem persona aturada cardíaca, i Carmen va dir per l'emissora és un company. Clar, ens vam quedar tots de pedra. Ningú ens havia dit que era un company el que estava en 3-0. Quan arriba a la bàsica es quedem molt més tranquils. Un equip de 4 és perfecte per a un RCP. Continuem amb la mateixa insistència entre els 4 i fent rotacions per no cansar-se tant. I ja al tercer cicle, el Jesús es va posar a ventilar i jo estava fent RCP i em va dir para. I jo vaig notar que hi havia com respiració abdominal, no? I ell em va dir, és que fa resistència. I vam veure que marcava 150 de freqüència cardíaca. Estava en un Glasgow 3, però hi havia vida en aquest cos. No sé, va ser molt emocionant. Dio el bajón, ya me puse a llorar yo sola, de emoción, porque realmente tenía pulso. A l'arribar, el pacient acabava de recuperar el pols. Me llamo Jorge Pizarro Herrero y el 12 de enero del año 2021 sufrí una parada cardiorrespiratoria. Y estoy aquí. No? Un àngel de la guarda estava allí i va fer que tot sortís bé. Tot el que s'havia de fer es va fer. Vull dir, la doctora, la Sílvia, jo me'n recordo que és la intubació que jo més difícil he vist. I clar, i li va sortir perfecte. Vull dir, tot va funcionar bé. Que supimos actuar en el momento y luego, pues eso, que estábamos ahí. El primer temps, que és des de l'aturada fins a la detecció, no? Jo crec que va ser inferior a 2 minuts. Això és la primera clau del bon pronòstic. Esos 2 minutos que son los esenciales y que fueron esas 2 personas, yo me rompí. Va ser l'èxit de que el Pizarro estigui aquí una altra vegada. Por lo tanto, yo he vuelto a nacer, estar con mis hijos, con mi mujer, con mis compañeros. Eso no hay precio. Aquest mateix cas, 10 minuts més tard, no podem saber com hauria acabat. El que s'ha de saber és una persona que no contesta i no respira està aturada fins que es demostri el contrari. En aquell moment s'ha d'alertar els sistemes d'emergència a través del 112 i acte seguit començar la resuscitació, amb les mans fent compressions toràciques i buscant el DEA més proper per posar-li el DEA i veure si és un ritme desfibrilable, que són les 2 maniobres que han demostrat millorar la supervivència. L'inici precoç de les maniobres de resuscitació amb les compressions toràciques i la desfibrilació precoç en ritmes desfibrilables. Que actúen, que empujen el tórax para abajo, que recupere, que se olviden lo demás. Ya vendrán los compañeros. Esos 2 minutos de empujar el corazón y que quede chafado entre costillas y la columna son los importantes. Si no fas res, és un mort segur. Llavors, què tens a perdre? Només tens que guanyar. Que no tengan miedo, para nada. Que unas costillas valen una vida. És superimportant que tothom tingui una formació bàsica en suport vital bàsic, perquè salva vides.